Bé, bona nit a tothom. Nosaltres som Fish Sounds. Teníem moltes ganes de fer aquest concert. Esperem que el disfruteu molt. Tots són temes nostres. La majoria nous. Gaudiu de la nit. Gràcies, bona nit a tothom.
Bé, les donem cançons pels amants del rock and roll. Disfruteu-la tots. El següent tema. Ens hem de posar serios, que toca la lenta. Disfruteu-la, es diu Soft i fa així. Time. Tell me.
Moltes gràcies. Bé, la següent cançó es diu Upset Woman, ja està gravada des de fa un temps. Ja és la nostra cançó, us la presentem aquí un altre cop. Per presentar els membres del grup, el baix hi ha Lluís Barbero, Esteve Masclans a la guitarra, Carlos Herraí de la bateria, Albert Alices al teclat i Jordi Puig allà amagat al teniu amb la guitarra tècnica. Bueno, i a la guitarra acústica i cantant, Àlex Huguet. Bé, doncs. Ja per acabar, és un concert curt però intens el que estem fent avui. Un altre tema nou, Poli TV. Doncs a disfrutar, que aquesta és molt animada.
Som Fish Sounds, ens podeu trobar a totes les xarxes socials i a la nostra pàgina web. Moltes gràcies.